Què tal? Molt bona tarda, no? Comencem a... Som els últims, però no només serem els primers, serem el futur, no serem el passat. Escolteu, un plaer aquesta darrera taula d'aquestes jornades, amb aquest títol que teniu aquí, Història en digital, la divulgació a les xarxes socials d'internet. Un tema que hi ha molt a dir i bé, és un tòpic, però certament tres persones que tenen moltíssimes coses a dir i que crec que des de l'organització, des de la Fundació i de tots els col·laboradors us agraïm molt que estigueu aquí. Tinc aquí a mà dreta l'Eugènia Tenenbaum, que vens de Galícia. Molt bé. Sí? ¿No? Ahora, soy gallega, pero vengo de Madrid. Estoy ahí encerrada por trabajo. És l'estat de les autonomies, això. Doncs el que deia, l'Eugènia és historiadora de l'art i jo crec que és molt interessant. Jo no et coneixia, però també he anat mirant coses i jo crec que t'has especialitzat molt precisament en això. Després en parlarem també de com la xarxa t'ha servit per plasmar coses d'art i també de perspectiva de gènere, i et dediques a això, la divulgació cultural i crítica en aquest sentit a les xarxes sobre art i perspectiva de gènere. També ens explicaves que també com a comunicadora en aquest sentit has fet visites guiades, ponències, tallers sobre totes aquestes temàtiques. Per tant, com tots els que estan aquí a la taula, molt multidisciplinar comunicativament parlant en aquest sentit, amb congressos a universitats, a instituts, museus. I el 2022 publiques un llibre interessant que jo no he llegit, però tinc ganes de llegir-lo, que és sobre la mirada inquieta, un assaig sobre l'art que tant té a dir, perquè les xarxes ens han ofert moltes imatges d'art des que neixen, i és superinteressant tenir com aquestes xarxes que hem d'omplir de continguts i que l'art ha estat un i molta gent ha descobert l'art, obres, artistes, etc. I l'any passat tu publiques Les mujeres detrás de Picasso, que també suposo que serà interessant en aquest sentit. Moltíssimes gràcies, Eugènia. Aquí al mig hi ha el Daniel Cortijo, que és historiador i docent, professor de secundària, i el 2007 va començar el projecte de difusió de la història de Barcelona, altresbarcelones.com, que jo diria que ja, no sé com dir-ne, però que s'ha convertit en un referent o que està allà. És un lloc de la xarxa, que això que també en parlem, i que és aquesta altra manera, si em permet, de veure aquesta altra Barcelona o Barcelones, com deia Vázquez Montalbán, que va molt més enllà i que tu aportes. Amb això vas guanyar els Premis Bloc Catalunya el 2009, la categoria de cultura, i tenint això, seccions d'història local a ràdio, televisió, has treballat a BTV, Catalunya Ràdio, col·labores a Nació Digital, que també ens fas articles en aquest sentit, i has fet moltíssimes coses a Twitter. Recordo, això també interessant, quan feia el tricentenari, el setge de Barcelona del 1714, transmès via Twitter, això ho recordo, i al portal 324, d'acord? I per tant aquí les xarxes han tingut molt a dir amb aquesta Barcelona o Barcelones, i per tant és molt interessant en aquest sentit. Moltíssimes gràcies també, Daniel. I a l'extrem el Pau Vinarejos, periodista i guionista, locutor, guionista, divulgador artístic, que em recordava que fa un temps ens havíem conegut i jo no ho recordava. Per això dic que soc també del segle XX, sou més del XXI vosaltres, i que ha treballat també a molts altres mitjans. I no ho sé, Pau, que clar, en els darrers temps has estat molt conegut a l'altra taula, tan citat per tenir el perfil del romànic català que ens ofereix aquestes altres cares, més pop del nostre romànic, i molt interessant, i que també ens diu coses de com divulgar tot això. Vas estar guardonat als Premis Sàpiens amb la categoria aquesta de divulgació històrica en català, col·labores amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya i ets articulista de diferents temes. Moltíssimes gràcies. Jo una reflexió, que sí que tinc una reflexió perquè a aquesta taula sí que se m'adequa, crec que tinc molt a dir. Jo vaig ser molt pioner amb el tema de les xarxes, jo l'any 2000 ja feia coses per internet, televisió per internet, etc. Crec que em vaig posar a Twitter de seguida que va néixer, el 2006, no entenia de què anava jo, però una cosa que em va sorprendre molt, i que és una de les coses que ara diré públicament que sempre he seguit, és quan vaig descobrir que a Twitter, a la xarxa, 2006-2007, hi havia tots els expresidents nord-americans morts amb perfil propi narrant la seva vida. Truman, Eisenhower, Nixon, i dic, uau! Roosevelt, que és el primer president audiovisual,
té perfil a YouTube amb els seus vídeos, etc. I jo em vaig dir, on és Macià? On és Companys? I ens imaginem Adolfo Suárez amb perfil de Twitter. Què passarà amb els presidents que hi ha ara el dia que estiguin morts? Allà me'n vaig adonar de tantíssimes coses, de dir, uau, com els americans estan ensenyant la història, en aquest cas a través dels seus presidents, d'una manera radicalment diferent. És a dir, el perfil de Kennedy està retransmetent el dia a dia de la seva administració amb tuits. És increïble. Jo això és una de les coses que em reconec que he seguit més i, per tant, diguem-ne, aquest altre govern o aquesta altra història dels Estats Units la trobo increïble i en la qual només hem de subratllar en fosforescent que nosaltres, jo ara parlo d'aquí de Catalunya, però que l'estat espanyol també és el mateix, és un territori absolutament, diguem-ne, verge i que, per tant, doncs no sé, a mi m'agradaria tenir el perfil de Dionís de Carcassona, que és president de la Generalitat, canonge de Lleida, i que és ell el que posa les taronges al pati dels tarongers. Per tant, m'ho pregunto, no? És a dir, alguna cosa hauríem de tenir i tants d'altres. Em sembla que en tenim uns quants de presidents de la Generalitat, per dir alguna cosa, i per tant està bé. Això em va fer una reflexió, que és la primera pregunta que jo els deia que els llançava, que és si en certa manera el naixement de les xarxes socials, i ho dic en plural, perquè també ja és un concepte que també en podríem parlar molt, al final el que han creat és una altra història que és diferent de la història tal com l'hem conegut fins ara, molt associada, fins i tot jo, als llibres, quan va entrar l'audiovisual, és a dir, els més joves, quan ens va aparèixer aquí a TV3 el Draghi, que ens va permetre, o la memòria dels cargols, però para de comptar. És aquesta la primera pregunta. A través de la xarxa d'aquest nou Far West que s'ha de colonitzar, perquè no hi ha res, no hi ha continguts, és una altra història, paral·lela a la història, per explicar la història. Endavant, Eugenia, tú mateixa, si quieres. Bueno, antes de nada, pues muchas gracias por contar conmigo para esta sesión. Es un placer estar en esta mesa y en estas jornadas. Y sobre esta cuestión yo creo que no es que se haya desarrollado una historia paralela, quizás sí alternativa, pero ya no tanto en contenido, sino en forma y, valga también la redundancia, en formato. Al final, a través de mi experiencia como divulgadora, no estoy ligada a la academia a nivel profesional, pero sí que soy deudora de los conocimientos académicos en materia de perspectiva de género, en materia de perspectiva de clase y en materia de perspectiva decolonial. Entonces, digamos que los contenidos siguen siendo los mismos, lo que varía es el acercamiento y también, sobre todo, el target hacia el que tú te diriges y el tono que utilizas para familiarizarte con ellos o en mi caso con ellas, porque me siguen mayoritariamente mujeres. También yo creo que, sobre todo, este cambio de formato se debe a que las redes sociales, igual que en realidad la divulgación, lo que de alguna manera promueven es esa democratización en el acceso al contenido, entendiendo contenido no como producto, sino como pensamiento, como memoria colectiva y como conocimiento sobre cualquier tipo de materia. Así que esa sería por ahora mi respuesta. Doncs moltíssimes gràcies. No sé, Dani, el mateix, però fins i tot tu que has fet o fas molta història de Barcelona, no sé si precisament això crea també una altra història de Barcelona, perquè al final tu estàs amb un mòbil, qualsevol persona, i aquella foto d'aquell carrer, d'aquella porta, et permet segurament, no sé, igual coses que no estan als llibres o alguna altra cosa. Va, per aquí, què hi dius? Sí, abans de tot sí que donar les gràcies als organitzadors del Congrés, perquè ja ho parlàvem abans amb en Xavier i amb altra gent, que amb molts de nosaltres ens hem parlat moltes vegades i resulta que ens veiem aquí com si fóssim de tota la vida i no hem quedat mai. Resulta que descobreixo que viu a Barcelona i podíem haver quedat abans. Doncs han de muntar un congrés a Lleida perquè ens trobem després d'estar maquinant durant fa 15 anys d'una trobada que farem d'historiadors. Està passant ara. I ens han hagut de muntar i dir, veniu aquí i feu d'una punyetera vegada, ja que porto 15 anys d'això. Dit això, i després responc al que dius, jo he estat pensant bastant sobre... Vaig fer una ponència el 2012 d'història local i xarxes i està totalment obsoleta. Les coses que deia jo en aquell moment em semblava que el Twitter era una passada i ara mateix veig que el Twitter, no sé, que és on tinc més seguidors, però no sé si el carrega el diable. O sigui, arriba un moment que, ostres, la cultura 2.0, això de que
tu no només dones contingut, sinó que et poden respondre. Ara m'atreviria a dir que el 98% de les respostes que hi ha a les xarxes són de xalla. Mentre que en aquell moment, que era una cosa molt més minoritària i que sí que hi havia aquella sensació del Far West, recordo molt bé allò de dir, ostres, ara quan la gent va fer una cosa el primer que fa és buscar-ho a internet. Abans no, perquè a internet no hi havia res. I els blogs era gent parlant de els seus traumes mentals i la seva vida. Però no hi havia algú que digués faré un blog parlant de natilles o d'història. I parlant de jo, mi, me, conmigo, no? Només. Els primers que van començar a dir, ostres, l'estructura aquesta de blog, per què no la fem servir per història local? Jo tenia la sensació que jo escrivia una cosa sobre la primera bullanga del 1835, ho penjaves a internet, ho buscaves i és que no hi havia res. O sigui, era el primer que havia penjat allò. I aleshores hi havia una vocació com molt més wikipedista, per dir-ho, d'intentem volcar contingut i posar-lo a internet. Ara ja està tot. Està tot 50 vegades, de les quals 40 està malament. Aleshores és un temps diferent. I una mica fent una reflexió bastant agosarada, crec que no som conscients del canvi històric que hem viscut, sobretot a partir de 1991. En moltes facultats es diu que ja no estem a l'època contemporània. Cap al 91 me'n recordo, jo era molt petit, però es deia que canviaria el món perquè havia existit el compact disc. Veiem que tampoc és la cosa més important del món, però la caiguda de la Unió Soviètica es parla molt des del nivell polític, però no es parla tant des del nivell social que va succeir. O sigui, vam estar, tota la humanitat, trencant-nos el cap de com aniquilar l'altra meitat del planeta amb invents secrets militars, no tan secrets als Estats Units, perquè sempre hi havia els friquis, que hi ha friquis bons i dolents, abans parlàvem de friquis, que es dedicaven a l'àrea 50 i anar a mirar i esgarraven tots els secrets militars, però tots aquests secrets militars, el telèfon mòbil dels soviètics, el GPS dels Estats Units, no sé què, els satèl·lits, el tal, el qual, arriba un moment que quan arriba aquella fi de la història, que diu Fukuyama, clar, és que això, en un moment que tot el món ja és capitalista, ara hem de treure quartos d'això, no? I comencen a democratitzar a poc, però clar, arribem al 2000 i pico, al 2013, que ja està tot tan democratitzat que encara recordo quan dèiem és que la gent tindrà mòbils que es podran connectar a internet i serà com portar un mòbil, és que a més tothom té una càmera de fotos a sobre, tothom té un mòbil a sobre, ens ha canviat moltíssim la manera de relacionar-nos. Aleshores, tots els que estem aquí, més o menys, hem viscut les dues etapes, la transició. De petit, jo, a font d'autoritat, eren els meus pares. I darrere dels meus pares hi havia la Larús. I darrere la Larús, la biblioteca. I darrere d'allò, jo recordo fer un treball de recerca i anar a buscar en Willebaldo Solano, successor d'Andreu Nina, una xerrada de cafè. Però és que ara mateix ja això pots trobar molta informació directament. Tu pots parlar amb una persona de Japó des de l'altra punta i no és una cosa estranya, no? Aleshores, ens ha creat un canvi brutal de com la gent accedeix a la informació. Aleshores, no és la importància de les xarxes si ha canviat la història local, és que ho ha canviat tot, la manera de relacionar-nos. Nosaltres podem encarregar un clauer a una fàbrica de Xina, un clauer. Tanquen les llibreries, tanquen no sé què, tanquen els quioscos. Clar, és que hem modificat tot el sistema econòmic i això ha fet canviar-nos també les nostres maneres de funcionar. Aleshores, el tema altres, que jo el tinc, diguéssim, segellat perquè el nom és Altres Barcelones, no era per una manera diferent de fer la història, sinó perquè jo vinc molt influït per la gent que ja ho dic, són dos professors, un de primària, que és Antoni Gimeno, que encara treballa fent coses de temes de cultura popular, i l'altre va ser Fernando Casal, que era professor meu a l'institut, i sobre el que em va fer voler ser historiador aquest, i l'altre em va fer voler ser profe d'història. Ara al final soc profe d'història, no? Però és la idea que dintre de la realitat que hi ha ara, el que parlàvem abans del poder de la vocació, hi ha altres Barcelones, dintre altres Lleides i altres tot. De fet, va haver-hi una xarxa de blogs, històries manresanes, que al final ens coneixíem tots, en Jordi Soldevila també va fer altres històries de Lleida, de veure. Un cop tens coneixement històric, tu pots veure la realitat i veus aquella altra Lleida o aquella altra Barcelona que hi havia hagut en aquell moment. Aleshores, el que va canviar, i parlo de... Ja estic parlant amb nostàlgia, ja portem tant de temps amb el tema de les xarxes,
abans s'havia obert una via de comunicació extraordinària, fins i tot en fons primaris. Sabeu tots aquests grups que hi havia a Facebook de no ets de Mollerussa, si no, no sé què. Doncs al final sembla una tonteria, però allà la gent penjava fotografies dels avis, algú preguntava, us en recordeu qui és aquest quiosc? Sí, hi havia la Pepita, que era veïna meva. Jo he trobat amigues de la infància de ma mare, que és asturiana, buscant-les pel Facebook i que per nom i cognom resulta que era el fill i el fill contacta amb l'altra mare. Però crec que ara a les xarxes socials arriba un moment que s'està primant la quantitat i el benefici per sobre de la qualitat i la utilitat. I jo, per exemple, a mi mai m'han bloquejat un compte de Twitter perquè intento ser educat, però, ostres, crec que hi ha molta bilis últimament i hi ha coses molt tèrboles a internet. Aleshores, ara quedarà com, al principi estava bé, però ara no. Però crec que sí, ha canviat la manera de fer història i jo li agraeixo tota la meva part d'història. Jo no hagués fet res important de divulgació si no fos per internet, però trobo que internet el carrega el diable alhora, o sigui que s'ha de mirar les dues coses. I sí que és veritat que hi ha formats que, com el que fa ell, jo ja no arribo a aquesta capacitat tècnica de fer aquestes coses, però sí que la història local va haver-hi un boom gràcies a les xarxes socials. Bueno, parlaves del diable i anem amb el Pau a Déu, a Cel, al Romànic, si Andy Warhol hagués conegut. El Romànic per a mi és pop, però bé, en tot cas, el que és indubtable, i per aquí deia, molta gent amb el que tu penges, perdona, em deixen dir-ho així, coneix el Romànic. I per tant, no sé si agafaria un llibre sobre el Romànic o... Clar, Déu-n'hi-do, perquè no és fàcil, és a dir, estem molt acostumats, ho dic perquè estem molt acostumats a que la gent potser vagi a la Vall de Boí, no sé, tenim una iconografia, però tampoc no estem massa acostumats a veure el Romànic i també com tu el planteges, per això també plantejava això de, no sé si aquí estem coneixent o és una altra manera de fer la història, no? Doncs ara que dèiem que Twitter és el mal, que podria estar parcialment d'acord, és veritat que el mal és molt atractiu i la iconografia ens ho demostra, perquè quan parles, per exemple, de la iconografia del diable, ja que m'heu fet l'assistència, doncs és de les coses que sempre es comenta més, el bé i el mal. I està bé, em fa gràcia perquè és una oportunitat de donar-li la volta a aquest mal o a aquests mals del món d'una manera que avui en dia per nosaltres és caricaturesca. No ho era pas al segle XII, però per nosaltres, segons com, siguem creients o no, aquestes figures, amb aquests colors tan llampants, vistes avui en dia, ens en podem riure sanament i podem jugar, li podem donar la volta, al bé i al mal, a Déu, als àngels, a la iconografia, tots aquests temes que m'apassionen del romànic. Pel que fa a la pregunta que feies, Francesc, que aprofito per dir que estic superagraït d'estar amb vosaltres i que a més sou veïns de contingut dels quals em sento molt orgullós, perquè per una banda va ser a partir dels que feu històries de Barcelona i concretament del David Martínez, que és molt amic meu, que em vaig llançar a inspirar a fer el romànic i per descomptat l'Eugènia, representant de tota aquesta fornada de divulgadors artístics, per tant també us dono l'enhorabona per la feina que feu. Hi ha una història nova? Sí, jo crec que d'entrada sí, pel que fa al consum, d'entrada sí, és a dir, ja hauríem de veure els continguts, però hi ha una història d'entrada més consumible, més accessible, cosa que, per descomptat, repercuteix en com ens imaginem la història. Crec que aquí és la part important, no? Sabeu aquests jocs cinestèsics, que hi ha gent que diu que els dies de la setmana se'ls imagina cadascun d'un color o amb formes o no sé què, no? Jo crec que de tots els conceptes, per anar bé, i si no estem molt perduts en aquest món, tenim imatges mentals, més figuratives o menys, més tancades o menys, i la història ens l'imaginem d'una manera determinada, cadascú la seva i en moltes parts la compartim. Possiblement la història més clàssicament entesa ens la imaginàvem com aquesta línia que va avançant, no? I que a molts els hi va permetre dir que s'acabava la història, no? Com ara recordàvem. I bé, doncs per sort o per desgràcia, les xarxes segurament han fet que parlem més de les històries en tots els sentits, no? La història en totes les seves perspectives, fins ara més silenciades, però també les històries en el sentit més casolà. Deies això dels no ets de Sant Boi de Llobregat sinó tal, o el pati del radiopatio, és a dir, les històries, les anècdotes, ostres, us heu fixat en això? I aquest fer el zoom sobre el detall és una cosa que he pogut comprovar, i també segurament tu i tots els que ens dediquem a això,
que funciona moltíssim, no? Perquè dius, ostres, avui en dia tot ja està a la Viquipèdia o al xat GPT. Sí, possiblement sí, i a més serà un repte cohabitar amb tot això, que ja ho estem fent. Però crec que tenim una part a aportar, modestament, que és, d'alguna manera, agafar aquest substrat de coneixement que ve de molts llocs i aplicar-li aquesta mena d'oralitat que són les xarxes socials, no? No són parlades majoritàriament, són escrites, però a mi m'agrada veure-ho com un registre una mica intermedi, perquè d'alguna manera és agafar algú i dir-li vine que t'explicaré una història, no? Els contes per anar a dormir o les cançons de treball, tot això, tota la llengua que va unida a l'acció, ens la imaginem oralment. Els grans professors, que tots recordem, ens imaginem les coses que ens deien, sobretot, com ens les deien. I jo crec que aquest trobar el to en les xarxes socials és bàsic, doncs això, per baixar aquesta història del pedestal i explicar aquestes històries. El fet que sigui més fragmentada, evidentment que té els seus perills, i tots els veiem, que és una hiperespecialització, cosa que està molt bé per una banda, però per l'altra fa que potser el gran públic es perdi i digui, però un moment, podem tornar al començament, podem tornar a la casella de l'inici, perquè està molt bé això del que tu parles, els cascos dels soldats del segle no sé quantos, molt bé, i cap problema amb el friquisme ben entès, però fa que ens perdem en els bàsics. Sempre m'agrada recordar que cada dia s'han de repetir les obvietats. És a dir, això és com a la parella, no? És que no em dius t'estimo, vull que m'ho diguis, encara que ho sapiguem. Doncs torna'm-ho a explicar, papa, profe, qui sigui, divulgador. Torna'm a recordar per què, d'on venia això del romànic. Perquè a mi em sona vagament, sí, he estat amb els meus pares, no sé què, m'ho han ensenyat al col·le, però què era això? Això què era? I crec que ha de ser la primera pregunta que ens hem de fer. Si més no, des d'aquesta banda d'on parlo jo, que no és acadèmica, i aprofito per subratllar-ho, que no soc historiador, no soc investigador i tinc un respecte infinit i no cal dir que em nodreixo i faig consultes a tot aquest món. Però des d'aquesta part es tracta d'aquest back to basics. Tornem a explicar els començaments de les coses, com per altra banda també està molt inscrita en la iconografia religiosa, és a dir, els inicis, la gènesi, la importància d'aquesta creació dels elements primigenis. El fet que sigui fragmentada també té coses molt xules i és que pots aprofundir molt més. És molt més accessible i jo puc decidir que sobre els cascos aquests dels soldats romanesos del segle XIII em passaré tota la tarda o és igual, o setmanes de la meva vida sobre això. Per què no? Escolta'm. És a dir, podem customitzar molt més el que la gent vulgui o aprofundir ad infinitum. I també anar a aquesta dimensió que a mi m'interessa molt, que és del joc, de no pensar només la història des del punt de vista de l'obra i de l'autor, o la història de l'art en aquest cas, sinó com te la imagines tu, com la veus tu i com la veiem tots nosaltres. Què en faries d'això fins i tot? Hi ha directament l'ús de l'obra, imaginatiu. Per tu això què és? Sense oblidar les bases, sense oblidar com va ser concebut allò, però posar-nos en aquesta situació desacralitzada. Per sort, ens en podem riure de l'art i això no té per què ser cap tipus de banalització, al contrari. Sempre dic que nosaltres de petits som una família molt nombrosa i dels principals plaers que teníem era enriure's-en dels nostres avis, perquè ens els estimàvem i és una cosa que s'hi presta. Doncs realment d'allò que t'estimes molt és del que et sents més lliure de donar-li la volta i de jugar-hi. I per últim d'aquesta primera intervenció, doncs dir que per mi és una immensa oportunitat. Estic d'acord amb el Dani que sense internet no seria aquí o no hauria fet això. Jo em dedico al periodisme, que està parcialment relacionat amb això, i sempre m'havien agradat les humanitats i vaig trobar aquest bàlsam en el Twitter cultural. Encara li diem Twitter, molts encara ens resistim a aquesta X tan estranya ideològicament i gràficament, i veure totes aquestes fonts noves, doncs era, quin respir, no? Estic fart que es barallin, que no sé quantos. I aquest clima de bonomia crec que no l'hem de perdre i som dels últims mohicans de les xarxes que crec que mantenim aquesta pax romana i aquest bon rotllo i la importància del format, perquè, en fi, jo crec que en això seria molt materialista i segurament les grans difusions culturals han vingut perquè es va inventar la impremta, perquè es va inventar el llibre, perquè vam passar del còdex al llibre, etc. I per tant, bueno, voldria posar una nota tecno-optimista en aquest sentit, de que el format obre grandíssimes possibilitats.
Moltíssimes coses. Jo agafo tot el que heu dit perquè recordar a dies les obvietats. Les obvietats, per òbvies, s'obliden, s'han de recordar. D'elles has dit una cosa intrínseca, que és la memòria. Però, clar, aquí tenim un problema, no? Heu dit coses que jo també les havia viscut, no? A l'inici de les xarxes era un Far West que s'havia de colonitzar, s'havia de fer els salons, s'havia de portar el cavall, s'havia de portar el borratxo, s'havia de portar els indis, etc. I ara sembla un campi qui pugui, sembla Mad Max, això. Aquí hi ha un problema, i és que tot això està molt bé, però al final em faig una pregunta, no? Si al final és l'algoritme qui censura o qui explica la història. Perquè, clar, la història, podríem parlar molt, no? Sempre s'ha portat cap a un costat, cap a un altre, però, per exemple, clar, ara depenem, no sé què en penseu, i aquí ens obren moltíssimes coses que ja em freno, que les heu dit els tres, però fins a quin punt el senyor algoritme em determina, és el gran germà, és el 1984 o el món feliç dels nostres dies, i podem nosaltres amb el nostre pic i pala de treballadors d'explicar la història, etc., però el senyor algoritme portarà al mainstream, la massa, cap a un costat o cap a un altre. I allà abans veníem de la taula de revistes, aquest matí no hi he estat. Al final els mitjans, qui fa revistes, qui fa programes de ràdio, té una direcció, té una edició, té un rumb, però aquí moltes vegades tots aquests continguts que s'aboquen, i també parlo pels programes, el senyor algoritme, darrere el senyor algoritme hi ha persones, de moment, porta la història cap a una banda o cap a una altra. Avanti, segurament, Eugènia, amb el que tu treballes tens molt a dir, no? Me parece una pregunta interesantísima. Para mí esto tiene mucho que ver en realidad con el concepto de autoridad y qué espacios han ostentado la soberanía de la autoridad. Por eso pues aquí apuntaba mientras te escuchaba hablar que creo que antes la autoridad empezaba y terminaba en las propias instituciones, primordialmente las instituciones de saber y las instituciones de poder, y entonces cualquier persona, cualquier sujeto que trabajase dentro, para o en esas instituciones, pues se consideraba que tenía la autoridad para decir o hacer determinadas cuestiones. Ahora, cuando esto lo trasladamos a las redes sociales, nos encontramos con que la autoridad recae o en el número de me gustas o en el número de seguidoras. Para mí, cualquiera de estas dos cuestiones están mediadas por los sesgos. Primero, en el caso de las autoridades, quienes han sido los sujetos primordiales o primigenios que han tenido acceso a ellas durante la mayor parte de la historia occidental, pues en este caso creo que ya lo sabemos todas. Desde luego que a las mujeres no nos han dejado entrar durante siglos, a las personas racializadas tampoco, y entonces al final eso va generando un sesgo en el conocimiento que se genera y en la forma en la que ese conocimiento se difunde y también la forma en la que ese conocimiento se escribe. Cuando trasladamos esto a las redes sociales nos damos cuenta de que paradójicamente el mismo sujeto que estaba de alguna manera, ¿cómo decirlo?, el mismo sujeto que pertenecía a las instituciones y que tenía autoridad en las instituciones, ahora quizás ya no tiene tanta autoridad en las redes sociales, pero sigue determinando quiénes tienen acceso a ellas, en qué medida y de qué forma. Porque al final, pues si pensamos en Elon Musk, a nivel perfil sociológico, perfil psicológico, no es muy diferente a los directores o los rectores de las principales instituciones y de las principales universidades. Por tanto, de nuevo, esto a mí me lleva a hablar de los sesgos que indudablemente conlleva el conocimiento a través de esas historias alternativas. Tenemos historias tradicionales, que son las que están autorizadas, que son las que aprendemos en los libros de texto, son por las que nos examinamos en selectividad, dentro de las universidades a través de los exámenes, del sistema educativo. Es también el tipo de conocimiento que conforma el canon, este canon que decía Griselda Polo, que es un marco de referencia que está caduco, pero pues a pesar de todo, si una persona no sabe quién es Velázquez, va a ser una persona inculta. En cambio, una persona que no sabe quién es Artemisia Gentileschi, pues pertenece al 95% de la población mundial y por tanto no se entiende que esa persona sea ignorante. Claro,
¿Qué es lo que ocurre con estos sesgos en el conocimiento? Pues yo esto al mismo tiempo también lo ligo mucho con esta cuestión que es la de la alfabetización virtual. ¿Qué es lo que ocurre cuando, claro, yo vengo de una generación que a pesar de no ser nativa digital, precisamente porque no soy nativa digital, a mí de pequeñita se me enseñó que tenía que tener cuidado con los contenidos a los que accedía a través de Internet. Del mismo modo de no te fíes de un desconocido, pues tampoco te fíes de todo lo que encuentres en Internet. Pero me da la sensación de que hay una generación muchísimo anterior que, como no vio venir la llegada de Internet, no saben desenvolverse en Internet porque los códigos les son totalmente ajenos. Y entonces pues ya vemos aquí cómo las redes sociales, la información y la divulgación se mezclan con cuestiones políticas que están pues muy vinculadas con la continua desinformación y desinformación. ¿A qué nos enfrentamos las divulgadoras, por ejemplo, sin ir más lejos, feministas? Pues a que nuestro contenido se considera político. El contenido de todos estos streamers, de todos estos youtubers que nos recuerdan a las mujeres que nuestro lugar no es la vía pública, no es el espacio público, sino que es la cocina, es el matrimonio y es la maternidad, lo que ellos dicen no se considera político. Que ellos de alguna manera sigan divulgando y sigan promoviendo y sigan legitimando discursos que desde la propia historia y desde la propia documentación hace ya por suerte décadas que están completamente desmentidos, lo que ellos hacen no se considera político, entonces es premiado por las propias redes sociales. Todo lo que sea combatir mitos racistas, mitos misóginos o también incluso pensamientos homófobos o LGTBI-fóbicos, eso como sí que se considera político por parte de estos sujetos hegemónicos que están detrás de las redes sociales, pues entonces eso es capado. Entonces nos vamos a enfrentar, por un lado, con esta supuesta, que yo la mantengo, democratización en el acceso a los contenidos y en el acceso al conocimiento, pero de nuevo nos vamos a volver a encontrar de nuevo con esa ilusión, que es esa ilusión de lo democrático y esa ilusión de lo universalista. Ni cuando estamos dentro de las instituciones aprendemos todo lo que podríamos o todo lo que se debería, ni cuando estamos tampoco en las redes sociales tenemos acceso a todo lo que nos gustaría. Incluso también se está viendo, tanto a través de periodistas de la BBC como de la CNN, también ahora se está llevando a cabo una querella tanto contra Facebook, en el sentido de Meta, como contra X, porque se ha demostrado que hay determinados contenidos que son capados sistemáticamente. En este caso se premia el pensamiento sionista y todo lo que tenga que ver con la libre determinación de pueblos que están siendo desde hace décadas colonizados, es censurado, es eliminado y las cuentas se echan abajo. Y esto también es algo con lo que trabajamos y con lo que lidiamos las profesionales feministas continuamente. Em permeteu que faci de calçador i per estirar i agafant el que jo preguntava, el que ja estava desenvolupant, si des d'aquest punt de vista, la dic als dos i en tot cas depèn, ja estirem, diguem-ne, hi ha uns continguts històrics a la xarxa que prioritzen per sobre d'uns altres, i vosaltres ho detecteu, ho veieu, ho comproveu. Abans ens deien, no?, abans les persones de les revistes, no?, dius, ostres, veiem que tal cosa funciona, veiem que de l'altra no funciona tant, etc. Jo no sé si des d'aquest punt de vista veieu també com a creadors de continguts, com a visualitzadors, com a també diguem-ne, usuaris, si hi ha temes que el rock and roll de l'algoritme ens el porta cap a un costat ideològic o el que estava apuntant també l'Eugènia o cap a un altre. Sí. Jo anava a pensar que clar, no sé com es diu la fal·làcia aquesta de l'avió de combat, sabeu? De l'avió de combat, no? Que no sé si eren els americans, ara rigor zero, perquè ho estic dient així de memòria, que van començar a calcular quines zones, quan els avions que tornaven dels combats, quines zones dels avions eren més afectades, no? I van dir, aquestes són les que hem de blindar més. I no calculaven que els avions que no tornaven eren justament perquè si el tret no anava allà, no hi havia problema, però si anava allà no tornava l'avió. Doncs crec que és el mateix. O sigui, preguntar, en el meu cas, a un historiador romànic o una historiadora especialitzada en art,
Jo diré que el que més funciona és la història local, perquè jo penjo història local i em funciona. És que mai he parlat de magdalenes, potser ho peto amb les magdalenes, no? Aleshores, jo crec que és molt en funció del que faci cadascú. I aquí trobo que hi ha una cosa important, gairebé etimològica, que ja ha sortit, a totes les taules ha sortit la dualitat aquesta entre el periodisme i la història i tot això, no? Podríem dir, a nivell de grans trets, no? Què s'ha fet l'historiador? Investigar. Què s'ha fet el periodista? Divulgar. Però els dos investiguen i divulguen. El que passa és que jo potser he canviat una mica ja, però quan jo anava a la facultat divulgar era una cosa dolenta. Dolenta. Era mal vist. La paraula divulgació era gairebé una paraulota. I és més, m'he trobat de vegades que l'emperador anava despullat, que el regne anava despullat. Jo recordo anar a congressos amb ponències absolutament infumables. És el doctor no sé què, serà el doctor no sé què i serà una eminència, però porta 2 hores i ha dit una cosa que es pot resumir en una frase. Es pot resumir en una frase. I després ve un periodista, parla del mateix, s'assessora bé i ho peta. Que el periodista... És que li has deixat un forat aquí perquè s'hi fiqui ell. Jo aquí el que crec és que em sembla antinatural, i aquí puc discrepar, fins i tot amb gent amb què he col·laborat, pressuposar que l'historiador no ha de divulgar. És que si no ha de divulgar, ho sento, no em serveix per res. És que fins i tot en aquella revista prestigiosíssima que hi haurà una còpia a la facultat i no la mira ni ningú més, el dia que vagi un historiador i l'hagi de consultar, agrairà que no hagis intentat semblar Góngora a l'hora d'escriure i que hagin anat pel gra, que aportis totes les proves necessàries, tot el que sigui, però intenta escriure d'una manera aclaridora. I aquí crec que hi ha un tema important. I és un tema personal, cadascú té els seus gustos i tothom ho mira tot des del seu prisma. Jo hi ha una cosa que no trobo més seductor, i no parlo des del pla afectivo-sexual, però també, que és el fet d'una persona que sigui culta. A mi una persona que sigui culta em crida molt l'atenció, em fa voler-la escoltar, etc. I no hi ha cosa que em tiri més enrere que l'esnovisme i la pedanteria. Però són coses que poden anar connectades. Si una persona és molt culta, però alhora no té aquest posat d'intentaré dir-t'ho de manera més recargolada perquè no ho entenguis i fer-te sentir inferior a mi, jo crec que això és molt seductor. Aleshores, per què explico tot això? Perquè trobo que el problema que tenim els historiadors és que no hem intentat seduir, i seduir en el sentit etimològic, seducere, dur cap a tu. Què passa? Que el periodisme, la seva feina és explicar entenedorament a la gent i, per tant, sedueix. Doncs aquí és on ens podem, diguéssim, complementar mútuament. Des del meu punt de vista, no és que calgui un historiador i un periodista. Jo, per exemple, no m'atreviré a criticar el periodisme quan un dels principals referents que tinc jo és Josep Maria Huertas Clavería o Josep Permanyer. Jo vaig a dir aquests, no, em donen 1000 voltes, m'entens? O sigui, no ho criticaré, però per altra banda crec que un historiador ha de ser capaç d'escriure ell sol un article destinat al públic general, ja sigui a la Sapiens o al món d'ahir no, perquè no ens deixen perquè som historiadors. Però hauria de ser normalíssim que siguéssim capaços de seduir. I en allò en què aprenem a seduir serà aquella nova cosa que descobrirem. Jo, per exemple, amb les meves filles vaig molt al Museu Nacional d'Art de Catalunya i me'n recordo que jugàvem, que si porta unes claus és el Pere i si és calp i porta unes passes el Pau, i és com un «Donde está Wally?», una cosa facilíssima. I amb nenes que en aquell moment tenien 2 i 3 anys i de vegades el vigilant de sala es quedava al·lucinant de veure una nena de 2 anys dient «el Pere, el Pau». És que és una cosa molt fàcil i pots explicar a un nen de 2 anys. Doncs ell, per exemple, ha trobat una forma superpotent de poder explicar el romànic, però un altre dirà, el romànic no, aquí si no parlo de la Segona Guerra Mundial, fins que no ho provem no ho sabem si allò funcionarà. Bueno, ja et deixarem escriure a la revista Horitzons, tranquil. Però anava a dir, abans citaves una cosa, Pau, interessant, que parlaves de la memòria. Jo crec que és un dels conceptes més importants, com deia aquell, la memòria és el que queda entre el record i l'oblit, la suma i la resta. Clar, deies de la repetició. Clar, Goebbels també deia que sempre que ha de repetir una mentida acaba sent una veritat. Dic perquè al final sense repetició no hi ha res. Aquí hi ha temes, perdoneu, jo faig la reflexió, heu parlat d'ensenyament, educació, aquí hi ha moltes escales, perquè al final vinc a petar el que deia abans. Al final llancem una cosa, creeu una cosa, deixeu-m'ho dir així, però té un punt també de llançar coses al mar. I aquí, diguem-ne, per això citava la força de l'algoritme, en el teu cas, diguem-ne, les teves imatges
volten molt i diria que van molt més enllà de públic, traspasse, diria jo, cap aquí, però igual, deixa'm dir-ho així, igual hi ha altres continguts que aquests continguts no traspassen, i al final, no sé fins a quin punt, al romànic li donem ok, no? És a dir, va bé, gomet verd, va bé, però segons quins altres temes, també els que han fet segons quines coses, hi ha temes que segur que no interessa que surtin, com dèiem en un llenguatge tradicional. Com ho veus tu en aquest cas? Per descomptat que la propaganda i que les pitjors ideologies utilitzen la repetició i els mètodes divulgatius i es tracta de copiar-los al format, en tot cas, o vaja, no l'han inventat ells, però absolutament invertir les intencions. M'ha interessat moltíssim, estic super d'acord amb el que deia el Dani, com en la divulgació hi ha una... O sigui, la paraula ja sembla que sigui pejorativa en la seva etimologia, com bé deies, perquè és una divulgació, una vulgarització del coneixement. I mira, per ironies de l'etimologia, la paraula romànic, que com sabeu es va crear a finals del segle XVIII, al segle XIX, era aplicada a aquelles cultures post-romanes, d'alguna manera, que no eren ben bé de l'imperi, sinó que eren les llengües romàniques, per exemple. Les llengües romàniques són també anomenades les llengües vulgars. Per tant, tot ens lliga. O sigui que, en el fons, el romànic etimològicament és una divulgació, una vulgarització, agafem-ho pel cantó que vulguem, d'aquell llegat esplendorós de l'antiga Roma. M'ha agradat molt també que citeu això dels nens, amb els teus fills. Jo soc tiet de molts i també intento evangelitzar-los a través d'imatges i d'interrogar-los sobre moltes coses, i també he fet vídeos del romànic vist amb ulls de nens, perquè m'interessa moltíssim això, aquesta primera paraula de què veus si jo t'ensenyo això. Deies tu, Dani, fins que no es prova no se sap. Totalment d'acord. I jo crec que sóc un exemple perquè, vaja, si fa 2 anys m'haguessin dit a mi mateix, ja em poso el burro per davant, una conta sobre el romànic català a Twitter que hagi tingut ressò, i bé, a mi m'anima a pensar que el senyor algoritme aquest, que té cara i no té cara, sí que se li pot fer una mica la trabanqueta, perquè enlloc està escrit, la veritat, que un art medieval, a més molt circumscrita a Catalunya, en fi, sí, que després té moltes contrapartides perquè estem parlant de patrimoni, estem parlant d'identitat, però jo vaig ser el primer sorprès que això funcionés i vaja, una sorpresa amb alegria, i va ser aquest bàlsam, d'alguna manera, començar a fer allò que a mi m'agradava com a lector, trobar-me aquelles contes que m'alegraven el dia, ensenyant-me art, parlant-me de filosofia, i que jo ho comparo amb aquesta sensació d'entrar en els claustres, que per mi són dels llocs preferits de l'arquitectura, que són aquests llocs que alhora són tancats, però alliberadors també. És on anem a parar els que fugim del soroll del món exterior. És un lloc tancat i perimetrat, però que està obert al cel. I amb aquest famós eslògan d'aquell gran divulgador que va ser Sant Benet, protodivulgador de l'hora i de la bona. I com el claustre et permet anar donant voltes sobre el mateix si vols, o anar trobant significats cada vegada nous, cada vegada que passes per aquell capitell, i per tant és un lloc sumament inspirador. I cal recordar també que anomenem claustres també a les reunions de professors avui en dia. Per tant, com aquesta paraula també és molt inspiradora. Un lloc tancat, però on ens sentim segurs i on ens podem alliberar i on fins i tot es pot donar la intimitat. De vegades explico, quan parlo de la iconografia dels amants, per exemple, com apareixen els claustres moltes vegades, perquè en el fons els que es volen viure la seva aventura fogosa solen buscar llocs tancats, llocs apartats, i d'alguna manera jo crec que les xarxes ens permeten crear aquest espai d'una certa intimitat i bon rotllo, si és que això fos possible en aquest món de fúria i on tot va tan de pressa. Sobre si és un Far West, i vaig acabant amb això, sí, en el cas del romànic jo crec que ho és totalment, podríem veure les boles passant respecte a certs nínxols de contingut que no han estat omplerts i tots els que queden en aquest sentit, i endavant a tothom a qui els vulgui omplir. I per tant això per mi ha sigut un repte i ha sigut superestimulant, perquè d'alguna manera per una banda era una pàgina en blanc per molts motius que us podeu imaginar,
Primer, perquè l'art romànic majoritàriament és un art religiós i això ja crea uns certs anticossos i ens allunya de la idea que l'art és absolutament universal i compartible, però també perquè, en fi, hi ha reticències ideològiques molt lícites sobre com es traslladen les obres d'art, com han sigut arrencades aquestes pintures, han estat portades aquí i allà, cosa que és respectable. I també hi ha molta gent amb la que he pogut parlar que em diu que el romànic per mi és una cosa fosca i tètrica. En fi, totes aquestes connotacions que tenim l'oportunitat de donar-los la volta si a la persona li sembla bé. Si no, pot seguir amb les seves idees, que poden no ser prejudicis, sinó simplement la seva manera de pensar. Però em va agradar moltíssim i em vaig sentir molt còmode amb aquesta idea que per una banda el romànic era un full en blanc o un mur on pintar, si volem buscar el símil romànic, però per altra banda una cosa reconeixible, perquè més o menys a tothom a Catalunya li sona, no? I sap que té a veure alguna cosa amb Catalunya i amb la identitat. Per tant, aquesta paradoxa de que una cosa relativament mal coneguda o fins i tot desconeguda pugui ser reconeixible. A mi això em sembla màgic. I com a amant de l'art, una de les coses que més m'emociona és reconèixer coses. O sigui, evidentment la novetat és estimulant, però quan has estudiat alguna cosa, veure una referència en un moment donat que estàs de viatge o és igual, pel carrer, no? Reconèixer símbols, reconèixer signes, la familiaritat amb la imatge, per mi això és màgic i és una mica el que deia abans. El romànic era una cosa que teníem aquí sota, que teníem al soterrani de l'àvia i que no li havíem fet cas, ho havíem tancat amb pany i forrellat i de sobte, escolta, anem a obrir-ho, a veure què passa, no? Doncs aquesta aventura d'obrir les portes. Hi ha una cosa que ha dit el Dani que ho ha aixecat a tots les celles, jo el primer, i és quan citaves tots aquests grups que van sortir primer en blogs, després a Facebook, de no ets de Balaguer si no has fet brutal, i que la xarxa també és una gran fàbrica de fonts d'informació. Tot això està molt bé, diguem-ne, jo crec que no s'aprofita, jo puc dir perquè jo he aprofitat un fotimer de coses en aquest sentit que no recordava, etc. Però aquí ens obre dos paradoxes que jo sé que el camp és extens, però ho dic per ajuntar-ho. Una, no sé si, diguem-ne, tota la història que es divulga, que es fa a la xarxa, ens acaba convertint més que mai, sobretot a la gent que s'hi dedica, en treballadors d'altres, punt 1, perquè al final, si algú no ho sap, quan donem el nostre consentiment en una xarxa social som empleados del dia, no del mes, treballem per tot. I després un altre tema apassionant, perquè jo he de confessar una cosa, als inicis d'internet hi havia molt material que a mi em sobtava i que jo em vaig anar creant una autoconfiança de que jo seria ad eternum i un dia començava a desaparèixer. I aquí hi ha el gran tema de la memòria. En Joan Fontcuberta n'ha parlat molts cops. No podrem emmagatzemar totes les imatges. Haurem de començar un procés de selecció de coses que ja estan a la xarxa. Clar, això ens obre, com mai, coses que ja havíem sentit per activa i per passiva, però que aquí introduïm els diners i el poder, des de molts punts de vista. És a dir, la famosa frase d'Orwell, qui controla el passat, etc. Jo crec que aquesta frase no és que ja continuï perenne, és que jo crec que està dinamitada ja en directe, perquè és un control absolut de dir al final els continguts. No estic parlant de negoci des d'un punt de vista de com un mitjà, com qualsevol cosa, sinó realment que estem treballant, o s'està treballant per l'algoritme, el senyor algoritme o qui sigui, etc. I després el gran tema de la memòria. Què passarà amb tot això que esteu fent? Claro, de eso que acabas de decir, para mí en este sentido la memoria está muy ligada con la atención. Y para mí el mayor desafío que presenta la divulgación en redes sociales y que presentan las redes sociales en sí es esta cuestión de la atención. ¿Cuánto tiempo somos capaces de prestar atención a algo? ¿Por qué digo que es uno de los mayores desafíos de la divulgación? Porque al final estoy muy de acuerdo con Pau cuando dice que, claro, ¿quién se imagina, más allá de ti misma, que le va a interesar o que le va a apasionar eso que a ti te quita el sueño por las noches? Por eso a mí siempre no deja de sorprenderme el poder dar ponencias, poder dar visitas guiadas y pensar
wow, todo el mundo, a nivel también colectividad, a todas las personas que empezamos a estudiar historia del arte, nadie nos anima a estudiar historia del arte. Al fin y al cabo sigue siendo pues, una de las disciplinas que tiene menor empleabilidad. Entonces, cuando de repente tú lo que oyes es que la historia del arte es aburrida, la historia del arte es elitista, la historia del arte no te vas a comer, ni un moco. Esto último, las estadísticas son las estadísticas, la historia del arte puede ser aburrida y en muchos casos es aburrida, de nuevo es una cuestión del discurso, pero sobre todo para mí esto es el componente más atractivo y seductor que tiene la divulgación, que es que la gente pueda darse cuenta de cómo la pasión transforma totalmente los conocimientos que se nos presentan ante nosotras. También dentro de todos estos mitos historiográficos, llevados a la historia del arte, yo creo que los dos periodos a los que más paliza se le suele dar es la Edad Media, de nuevo porque nos han convencido a través de esta leyenda negra o esta leyenda oscura que es un periodo nefasto, tenebroso, que carece de interés, y el arte contemporáneo. El arte contemporáneo porque puede hacerlo un niño pequeño, porque cualquier cosa puede estar expuesta en un museo, porque cualquier persona no sé qué, cualquier persona no sé cuánto. Entonces, ¿qué es lo que ocurre cuando de repente te encuentras con profesionales absolutamente apasionados o absolutamente apasionadas que te hablan desde las vísceras? Primero, esto es subversivo en sí mismo, porque algo que me parece muy paradójico de todos estos espacios de la autoridad, que era también un poco lo que decía Dani, cómo una persona puede saber muchísimo, pero como las propias dinámicas de las instituciones académicas lo que hacen es matar la pasión. Yo cuando pienso en una persona que se doctora, pienso que es una persona verdaderamente apasionada, porque solo si eres una persona verdaderamente apasionada vas a dedicar mínimo 4 años de tu vida a investigar, a escribir, a pensar, a hablar y a difundir un mismo tema. En cambio, desde las instituciones se desaconseja continuamente lo emocional y lo pasional, porque se entiende que es antiprofesional. Entonces tú no puedes hablar con pasión de lo que te apasiona, no puedes mostrar emoción por lo que te emociona, y entonces se crea esta burbuja de falsa racionalidad que en realidad no es tanto, es decir, no estoy hablando de lo racional, sino que estoy hablando de lo verdaderamente soporífero. Que creo que esta es una de las grandes apuestas de la divulgación, y creo que también por eso es tan perseguida y es tan denostada. Primero, porque en lugar de hablarle a la autoridad lo que hace es hablarle a la gente, y en segundo lugar, porque sustituye la racionalidad por la emocionalidad sin en ningún momento abandonar lo que viene siendo el marco del rigor. Cómo se puede ser rigurosa hablando con compasión y cómo eso transforma la manera en la que nos acercamos a las cosas. ¿Qué es lo malo? Claro, que si tú trabajas en las redes sociales, en función de en cuál trabajes, los formatos siguen siendo muy reducidos. Cada vez las personas tienen menos tiempo y cada vez las personas reciben más estímulos. Por tanto, yo veo compañeras que se rompen los cuernos por hacerte un vídeo de 1 minuto y medio. Tú en 1 minuto y medio no puedes resumir nada. En 5 minutos tampoco puedes resumir nada y en 10 minutos todavía menos. Entonces, si esto lo unimos a todas estas oleadas de desinformación, nos encontramos con una sociedad que está absolutamente narcotizada, que no retiene nada de lo que ve, y esto es un peligro no solo a nivel memoria, sino a nivel atención. Porque si no somos capaces de recordar y de retener lo que aprendemos y lo que vemos en redes sociales, mucho menos vamos a ser capaces de retener y recordar aquello que leemos en un libro, aquello que vemos en un documental o aquello que escuchamos en una ponencia. Y para mí ese es primordialmente el reto de cómo reivindicar que la divulgación también es un proceso de pensamiento y que los procesos de pensamiento son dinosaurios enormes que se mueven con muchísima lentitud, pero que al moverse con muchísima lentitud también se desplazan en una gran longitud. Pero si tú a ese dinosaurio inmenso, que es el pensamiento y que es la reflexión, si tú le metes prisa, ese dinosaurio se va a caer y cuando caiga va a ramplar con absolutamente todo. Me'n ve al cap la reflexió. Un dels canvis seria el que està dient ella, la passió. La passió es transmès a les xarxes. I abans citaves, no? És a dir, segurament abans en diversos espais, no? Com podrien ser les universitats, potser aquesta passió alguns professors o algunes matèries no s'han transmès.
creieu també que en aquesta línia la diferència pot ser com a creador de continguts, de formats, etc., independentment, la passió o no la passió per explicar, per divulgar la història? Jo no puc insultar a la universitat perquè és l'etapa que intel·lectualment m'ho he passat millor. O sigui, ara, per motius familiars i tal, explico molt més del que m'expliquen a mi, però a mi seure i que una persona que en sap moltíssim em clavi un rotllo de 2 hores sobre la desamortització de Mendizábal, jo apassionadíssim, o sigui, m'encantava. M'agrada això, no? I un dels problemes que tenim, i va lligat amb una cosa que he introduït que crec que és molt important, que és la precarietat de mitjans, i de què menjar. Som, i abans ho comentàvem, història de l'art, fins i tot en certs casos periodisme també, som autèntics kamikazes. O sigui, si tu mires racionalment, econòmicament, jo fins fa poc, ara em sap greu perquè s'està gravant, però no vull que ho sentin els meus alumnes, que no ho mirin. Jo sempre deia, tu fes allò que t'agrada. Però ara diria, però depèn de la família de què vinguis. Vulguis que no, la facultat d'Història, allò és un coll d'ampolla. O sigui, jo mai he pretès ser professor universitari, hi ha gent que fins i tot té la il·lusió de ficar-se en aquell coll d'ampolla i endavant, però si jo en comptes d'història hagués fet filologia catalana, per exemple, que també és un tema que m'interessa, el nivell de vida que tinc ara amb 40 anys l'hagués tingut amb 25. Per què? Per la llei de l'oferta i la demanda. Punt. Senzill. Tu ara mateix surts de la facultat, parlàvem amb un interí que era profe de... Pots ser interí, profe de català, i no tens cap problema perquè tindràs feina sempre. De la seva promoció de la UE van sortir 5 persones en un any. O sigui, la seva promoció eren 5 persones. La gent que sou professors de la universitat no sé quan sortim d'història, però 400, no sé, o molts més, no? Però ens és igual, perquè ens mou la passió, ens interessa la història i ens és igual, ens immolem econòmicament. Això va una mica lligat amb el que ha dit l'Eugènia, també, que és el fet que a més entrem en una etapa en què no només tenim la competència laboral, sinó que a més hi ha una competència per l'atenció, per dir, hola, sóc aquí, etc. I sí que crec que aquí he vist una evolució, des que vaig començar des del principi a les xarxes, que era molt més de jo volco això aquí, si ho troba algú tal, fins a que arriba un moment d'una competència extrema per captar l'atenció de la gent. I si et fixes en aquesta competència extrema i això que les xarxes, hi ha psicòlegs treballant a darrere, no només perquè consumim, sinó perquè ens forcem a crear cada cop més contingut. Jo mai he tingut monetitzat el YouTube, per exemple, i la web meva, l'algoritme que té, el tinc caducat des de fa... Abans buscaves una cosa a l'altre Barcelona i sortia el primer. Ara surt l'últim. M'importa? No. De fet, si m'interessés, escriuria en castellà, clarament, perquè el català m'està fent baixar posicions. Però jo és que és molt clar. Ara mateix, que els que em coneixeu de fa temps hi ha gent que esteu aquí, jo era una època que podia sortir 1 o 2 vegades a la setmana a la tele. Jo estava a l'atur. I havia arribat a plorar. No tenia ni un duro. Ara soc funcionari i sé que cobro cada final de mes. Per qui estava treballant tot aquest temps? Pel creador de la xarxa? Per tota la gent que diu, molt bé, molt bé. Per tots els guies turístics que miraven la meva web i feien rutes, i em sembla molt bé. Però jo pensava, ostres, però resulta que si ell té més bon màrqueting i està associat a no sé qui, la ruta la fa ell i el contingut no l'estic fent jo. Jo he arribat a fer cua darrere de persones que s'havien colat en algun moment a la meva ruta i explicant els mateixos punts que jo amb les mateixes bromes. I arriba un moment que dius, ostres, fins quin punt aquesta idea de com que t'agrada ho fas gratis. Ho dic jo, que ahir mateix vaig anar a gravar una cosa gratis per la tele. O sigui, que m'omplo la boca, ho segueixo fent perquè m'agrada. I per hòstia, m'agrada, i com que no tinc la capacitat que té ell de fer vídeos, penso, mira, tu muntes el vídeo i jo et dono el contingut i win-win. Sí, però aquí winar no guanyem gaire tots, no? Aleshores, hem de pensar també, els nens volen ser famosos. Jo no sé quina gràcia té ser famós. A mi sí que m'agrada divulgar la història, però a mi, abans ho parlàvem, que tu busquis Dani Cortijo a internet i jo tinc una pàgina de Wikipedia, a mi no em fa gràcia. A mi no em fa gràcia. I, ostres, que a mi em fa gràcia la gent que diu, hòstia, he vist aquest vídeo i gràcies a tu... Això sí que em fa gràcia i per això penjo les coses. Però perdre l'anonimat, per què? Jo entenc que la gent vulgui ser rica. Home, no és el meu objectiu a la vida, però mira, si m'ho donen fet, sí. Però ser famós per què serveix? O sigui, ara el que és important és ser famós encara que sigui per fer el tonto.
no? Aleshores, sí que hi ha una cosa que és important i anem a la part etimològica. Ahir estàvem a l'homenatge a Joan Beculla i deia una cosa, no? Divulgar sí, vulgaritzar no. Vulgaritzar en el sentit que ho deies tu, sí. Però jo diria banalitzar no. Sí, si per cridar l'atenció t'has de fer un compte de TikTok que dius autèntiques tonteries que t'acabes d'inventar, perquè una cosa és que tu estiguis mal assessorat, però hi ha gent que simplement per generar contingut s'inventa coses. El primer que es va inventar una cosa sabia que s'ho estava inventant. L'altre és el que ho cita i no contrasta la font. Però, no sé, quan a mi un alumne em diu ho he tret de TikTok, jo dic, és que jo allà ni m'hi he ficat, hi ha gent que deliberadament s'inventa coses i hi ha gent que ho farà intencionadament, amb un discurs reaccionari, no sé què. Hi ha gent que simplement és, com que costa temps documentar-me, qui m'ha dit que he d'explicar veritats, no? Una cosa és que tu t'inventis històries, però si ho fas passar per veritat, no sé, me'n recordo que per Manyer, que ell ha fet moltíssima tasca divulgadora i és una persona seriosa, que cada cop es pronuncia menys en les coses, amb temes d'aquests salta. Sí, el dia que ja s'havia viralitzat que els fanals del Passeig de Gràcia tenien una porteta sota, que és on hi ha els cables, per dir que allà hi havia un braser i que els burgesos posen el cul calentet allà i per Manyer suposo que està ja... Jo quasi em retiro, va saltar, dir, escolta, jo agafo el micro que sigui, que això és mentida, s'ho estan inventant, no té cap base històrica. Per què ho fa la gent això? Per tenir visites? Per tenir visibilitat? Per ego? No tot s'hi val. Trobo que estem arribant a aquest punt gràcies a la xarxa social, tots els que estem aquí estem per això, però abans ho deia, jo no m'ho plantejava tampoc. Jo el que volia era ser professor d'institut i ho he aconseguit ara. I entremig he fet llibres, he sortit al tele, a la ràdio, i és una mica la història al revés. La gent, soc un trist professor d'institut, m'agradaria algun dia sortir a la tele, doncs en alguns casos és al revés. I és el preu que he hagut de pagar per en el seu moment acabar treballant una concertada que funcionem per oferta i demanda i amb un currículum. I després he acabat entrant en una oposició. Anava a dir, lligant, em venien coses però les lligo de transversalitat. Ja no sé si és impossible divulgar, explicar història de la xarxa sense ser SEO, sense posicionar. És a dir, al final no sé, és a dir, aquí hi ha moltíssimes coses, moltes de les que heu dit, han sortit del tema mentides, ja en parlarem, perquè al final, vull dir, abans un historiador feia un llibre, feia un article, a partir d'aquí, etc. Però la pregunta és que, diguem-ne, tots aquests continguts a la xarxa és possible sense ser especialista, sense tenir uns coneixements de coses que ja no són d'història. Estic aclaparat perquè tots els torns m'interessen, però aquest m'he apuntat 10.000 coses que intentaré sintetitzar. M'ha encantat el símil del dinosaure, totalment, i evidentment jo me n'he anat a pensar als dracs de l'Apocalipsi, que estan tan meravellosament il·lustrat als Beatus, aquests llibres sobre l'Apocalipsi, i que hi ha aquest drac de 7 caps, que segurament representava l'antiga Roma que perseguia els cristians. És un llibre que es va escriure per infondre moral als cristians, no tant per assenyalar aquest adveniment de la fi del món que tantes vegades s'ha recreat en la ficció. I certament, quan el drac aquest es desperta passen coses, sí, és a dir, és com el dinosaure aquest tan citat de Monterroso també, que seguia allà, però a més és que si fa un pas és irreversible i quan el drac apareix apreta a córrer perquè començaran a passar de tot, plagues i, en fi, el bé i el mal, tot surt pel mateix forat. Jo, malgrat el dia que fa una mica rúfol, sí que em veig una mica més optimista potser avui respecte a certes coses que heu dit, malgrat que no sabem en el fons de vegades per qui estem treballant i que ens pot assaltar aquest dubte, si nosaltres som el producte, aquella famosa frase, crec certament que la passió és transformadora i que això es detecta i que això, si tu has mamat perquè el teu pare o la teva mare o el teu professor o qui sigui t'ha encomanat la passió per alguna cosa, també és irreversible. I lligant amb el que dèiem de la importància del tarannà, el contingut pot ser perfecte, pot estar absolutament actualitzat a nivell tècnic, però hi ha d'haver un tarannà i cadascú té el seu, que això recordo el filòsof José Luis López Aranguren que parlava molt del tarannà, de la importància del tarannà i de que cada ànima té el seu temps, la de l'autor, la de cadascun dels lectors i que no podem pretendre en aquest sentit parlar d'una història en majúscules sinó parlar del Francesc, del Dani, de l'Eugènia, de cadascun de nosaltres com ens enfrontem a tot això. Per tant, el tarannà, per mi, les dues coses que ha de reunir és, per una banda, la bonomia
que jo crec que està present en molt bona part dels creadors que tenen èxit, en alguns altres, no sé si molts, no, malauradament. Jo intento no reflectir-m'hi en aquests. M'agrada molt aquest to de bonomia i d'aquesta humilitat que dèiem abans, però sobretot la passió. O sigui, t'ha d'agradar del que estàs parlant, perquè si no, malament rai, i efectivament que és subversiva. Com també és ser subversiu intentar ser autònom tecnològicament. I en aquest sentit lligo amb el que deies tu, Dani. Jo he tingut la sort que per la meva professió periodística m'he pogut formar en edició de vídeo, d'àudio, fins a on he pogut a dia d'avui, i que m'ho passo superbé. És de les coses que més m'agrada és enfrontar-me a la línia de temps del programa de muntatge i veure quina història explico. I dic que és ser subversiu perquè sí, certament, en cert sentit, el sistema ens empeny a ser una mena de llops solitaris de la creativitat i de la cultura. Sí, de que cadascú a casa seva sigui una cèl·lula independent i en aquest sentit, com més dominem els llenguatges, encara que siguin els de l'enemic o els mitjans de l'enemic, fem vídeos, fem el que sigui, el que deia abans, copiem-los el format, copiem-los la manera que tenen matxacona de dir les coses, els agitadors, els propagandistes, però fem-ho amb una intenció completament diferent. Per tant, com més autònoms siguem creativament, això posa una mica més contra les cordes aquest altre sistema, que una mica és aquesta espessor en la que ens movem tots i que no sabem qui parla, qui escolta i si el que ens estan dient té algun valor. Em fa molta gràcia també aquest exercici de què serà de nosaltres, qui parlarà de nosaltres, o on quedarà tot això que fem, que a més són uns i zeros. Sí, doncs no sé si d'aquí a 100 anys o 500 es rescataran tuits com si fossin el sílex o el que sigui, no? Possiblement, faria gràcia també saber com els interpretarien. Però sí que estem creant nous documents històrics en forma de conversa, moltes vegades, que jo crec que això té un enorme valor, perquè és com si a les coves d'Altamira un posés un visor i l'altre li contestés amb no sé què, i hi haguessin allà emojis i poguessis veure com els hi ha anat el dia. Això seria fantàstic. I tant de bo, com deia el Francesc, trobem criteris per acotar, perquè sense cap mena de dubte s'ha d'acotar. O sigui, el mòbil un dia et peta i és igual, serà de nova generació, però el teu cervell no podrà absorbir a la velocitat que ho podrà fer la intel·ligència artificial i, per tant, no podem aspirar en cap cas a posseir la biblioteca d'Alexandria de tot el coneixement i d'abastar-ho tot. Per tant, una de les virtuts diàries a aplicar i a fer-ne gala és a filtrar, a seleccionar, a polir, a fer neteja i en aquest sentit, i lligant amb una cosa que deia l'Eugènia, que estic en part d'acord, que és impossible explicar certes coses en 1 minut, en 2 minuts per descomptat. El que passa és que jo ho veig com una arma de doble tall i haver d'acotar, ja sigui, això ho saben els periodistes de tota la vida, no? Fes-me una columna de tants caràcters o una crònica d'1 minut i mig. És un repte també. És un repte per deixar fora la palla, per deixar enrere, no sé, coses potser que en aquell moment poden ser molt subjectives i, per tant, jo és una cosa que animaria a fer a tothom, a ser sintètic, a posar-te el repte de dir això mateix més curt, a veure què passa, perquè potser no necessàriament ho banalitzaràs, sinó que aniràs als bàsics, com ens ensenyaven a la facultat. Escriure clarament, amb concisió, totes aquelles virtuts clàssiques de tota la vida. Fer-se entenedor, fer-se entendre. De moment fins aquí. M'agafo una cosa, anava a fer una altra cosa, però faig dribbling, m'agafo el format, perquè això s'anava a parlar. Jo crec que cada època té el seu format, però que hi ha un tema que aquí també sucaria de seguida, però us ho pregunto, no? Ha sortit abans a la taula, d'abans i ara n'estàveu parlant del format, és a dir, es pot explicar en 2 minuts per què van assassinar el president Companys? Es pot explicar en un temps, de moment els éssers humans som espai-temps, ens movem amb aquests raïls. Es pot explicar, no sé, en 3 minuts la Revolució Francesa? Es pot explicar en 1 minut qui va ser, no sé, qui sigui,
es pot fer o no es pot fer? És a dir, al final els continguts que hi ha a la xarxa, i aquí parlaríem de molt, perquè a la xarxa també... A la xarxa hi ha tot, no? Hi ha documentals, hi ha tot. Aquí entraríem en discussions de formats, canals, mitjans, etc. Però es pot fer això? Perquè, clar, deixeu-me també que tiri una mica llenya. Hi ha temes que... Hi ha un context que no pot entrar en aquells 2 minuts. A vegades vídeos de 2 o 3 minuts no deixen de ser un fora de camp del camp. Crec que abans ho citava la Clàudia, no? És a dir, com agafem només una part i deixem l'altra. Es pot fer o no es pot fer? O compleix la funció de creadors de continguts d'història, no sé, un canapé, una entrada a un món, a un univers, a la Guerra de les Galàxies? Quan vaig començar el projecte Altres Barcelones, tot naixia perquè jo volia ser profe d'institut, ja ho he dit, i dic que no explicaré la meva vida com a clàssic, ho acabo fent, però resulta que, clar, quan jo no aconseguia ser profe, vaig dir, faré el més semblant, no? Fer visites per les empreses aquestes que fan visites per col·legis d'instituts, no? I aleshores vaig començar, confesso, em sembla que no ho he dit mai, i recordeu aquell programa que és d'Històries de Catalunya? Em sembla super ben fet, que a través d'una cosa parlava dels diners, per exemple, no? I a través d'una història d'un banquer de no sé com, anava desgranant i veies com funcionava aquella societat. Vaig dir, faré el mateix amb anècdotes de la història de Barcelona. A les rutes, anar quedant-me a aquelles parts curioses que enganxen a la gent, però no per només anar explicant tafaneria, sinó perquè a partir d'aquella tafaneria podies anar veient com era la societat. I va funcionar bé, fins al punt que jo ho tenia en un paper, encara el tinc el paper, apuntar les historietes i tal, que allà si em les col·loco en una ruta, i les vaig posar en un blog. Va començar per aquí, el tema. I justament crec que, referent a la pregunta que dius tu, és molt clar. O sigui, la gràcia és cridar l'atenció. Hi ha una cosa que és molt important. Ens agrada que ens expliquin històries. És igual si són veritat o mentida, no? Però jo penso que si n'hi ha tantes de veritat, per què ens les hem d'inventar? Hi ha històries brutals, reals, no? Per això soc més de no ficció que de ficció, que la ficció està molt bé també, però penso, ostres, si em puc llegir un llibre de coses que són veritat, per què em llegiré un llibre de coses que són mentida, no? Que també està molt bé la ficció, però trobo que és molt important el fet el que dèiem, el ganxo. Potser aquella petita cosa és la que pot enganxar a la persona a anar més enllà, no? I a investigar més. No sé, de vegades a classe sempre ho faig per Nadal, per allò de on és el teu esperit nadalenc, no? Però expliques allò de la treva de Nadal, que de sobte van decidir no matar-se al front perquè jo només et vull matar tu perquè tu em vols matar a mi, i penses, si és la cosa més lògica del món, o sigui, com no ho hem descobert abans, no? I a partir d'allà, doncs la gent, els nanos comencen a investigar, voler llegir cartes al front, a tal, a qual, i és el que t'impulsa. I això té una cosa important, que també ho deies tu, que és el tema de l'emoció. Jo crec que, jo intento, per exemple, no sóc objectiu, tothom té la seva manera de veure les coses i la història no deixa de ser un relat. El que jo intento és no fer un pamflet partidari. O sigui, a mi si em ve un partit i em diu fes-me una cosa perquè em justifiqui la meva política, no ho faré. Però sí que ha de ser apassionat. I en això sóc un romàntic i, com altres han dit, m'encanta el segle XIX, que és el meu segle també, han sortit 2 o 3 que ho dèiem aquí, no? La història s'ha d'analitzar amb la raó, però a l'hora de transmetre-la sí que potser pots utilitzar una mica la passió o el fet d'empatitzar amb el subjecte històric. A l'hora d'investigar no, a l'hora de difondre crec que sí que és important, perquè en aquell punt és on pots arribar a copsar que un homo sapiens que estigués en una cova, tu, si només en néixer els segrestes i el poses a Lleida al segle XXI, quan tingui 15 anys serà totalment indiferenciable d'una altra persona d'aquí. I si agafes un d'aquí, els segrestes amb una nau del temps i el poses en una cova del Neolític, som la mateixa pasta, la mateixa espècie. El que ens ha canviat és la història. Per tant, certes passions que ens han mogut tota la vida són les mateixes que ens mouen ara. Aleshores, sí que és veritat que es pot utilitzar l'empatia històrica, l'emoció, com a eina per divulgar. El problema és que això és una arma de doble filo, perquè pots fer que la gent perdi la capacitat d'anàlisi. I això ho estem veient ara mateix, ho parlàvem, jo estic esgarrifadíssim de gent amb les guerres actuals, tant si defensant un bàndol com l'altre,
defensant autèntiques atrocitats que no tenen cap mena de... O sigui, estem deixant de banda aquella idea humanista, no? Allò que ens haurien de travessar, o sigui, tot i que la gent després pugui ser totalment ateu o anticlerical. La cultura occidental es basa en la cultura judeocristiana i l'islam també ve de la mateixa branca. Tenim un Antic Testament que diu allò de Betzelem Elohim, tots venim d'imatge i semblança de Déu, després tu pots creure en Déu o no, però creure el pensament humanista aquest, de dir tots som una mateixa espècie, per tant, sentir-nos reflectits en l'altre, és el que combat el discurs de l'odi. El discurs de l'odi va a intentar deshumanitzar l'altre i que aleshores tu li pots fer qualsevol cosa perquè és un colonacionista o és un palestino de Hamas. Estem parlant d'un nen de 3 anys. I això val per tots els conflictes. A mi m'esgarrifa com estem perdent aquesta capacitat de veure una persona humana amb l'altra. I quan tu deshumanitzes l'adversari, t'estàs deshumanitzant a tu. La qualitat de ser humà ens l'hem inventat nosaltres també, perquè ser humà no té per què ser bo. També és el que vigila el camp de concentració, el que tira bombes amb fòsfor o el que entra en un quibuts i es parla amb una família. Tot això. Però hem de connectar amb aquesta part humana, perquè l'altra part també és humana i no cal ser un psicòpata per acabar fent atrocitats. Aleshores, sí que penso, i aquí entrem en temes de memòria i de tal, que sí que hauríem de tenir una part ètica inquebrantable, humanista, d'intentar desitjar el millor per la humanitat. Cadascú, després, un ho veu que allò és ser conservador, l'altre liberal, l'altre marxista, però el que és important és no perdre de base això. Em permets, deies això de la imatge i semblança de Déu. Faré un acudit fàcil que jo vaig llegir. Precisament al Bé Negre dels anys 30 diu l'home està fet a imatge i semblança de Déu, el que passa és que la foto li va sortir moguda. Ho dic perquè és el joc del telèfon, no? És a dir, al final, fixeu-vos que el joc del telèfon és que jo digui esquirol de metall, allà arribi esquirol de metall, i és la transmissió. Per això deia que no sé fins a quin punt a les xarxes esteu fent de xerpes que obriu el camí, perquè clar, al final aquesta obertura és molt important perquè no acabem arribant, i m'agafo el que tu deies, al final totes les barbaritats que es diuen, que corren, que aquí han circulat moltes coses, perquè al final això és com un camp de mines, pam, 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 i al final el que arriba al final de tot, dius, la distorsió és total, absoluta. Clar, per això deia, jo no sé si el terreny de joc de les xarxes en aquest sentit és d'obrir, d'obertura, d'inici, de xerpa, que és aquesta retòrica que jo deia, no? Realment podem explicar segons quines coses amb formats, amb temps que són molt determinats? És possible, no és possible? Si és possible o no és possible, o sempre és possible o no sempre és possible, perquè fem una reflexió, no sempre es poden fer vídeos brillants, enginyosos de 2 minuts, per molts motius, entre els quals pels materials, que aquí entraríem en un altre tema, que no hem parlat, que són els materials, les fotografies, la digitalització, etc. Per tant, també quin és el paper? Obertura, fins on arriba la feina que feu, No deixeu. Claro, para mí la pregunta ya no es tanto si hay determinadas cosas que son posibles, que también, sino si hay determinadas cosas que son deseables. Es decir, algo puede ser posible y a pesar de que sea posible puede no ser deseable, porque, por ejemplo, es súper importante la síntesis, pero al mismo tiempo la síntesis también en muchos casos termina banalizando. Porque hay cosas que en sí, hay síntesis que son densas, hay cosas que no se pueden ni se deben sintetizar en 3 minutos porque entonces no solo vas a confundir más a la gente, sino que creo que eso también de alguna manera lo que hace es que el músculo del pensamiento crítico en nosotras pierda fuerza. Porque te acostumbras a que todo lo que recibes es todo lo que hay y entonces no vas más allá. Dentro de este ir más allá y poder contagiar la curiosidad, para mí hay algo que quizás es una de las... Bueno, no sé, quizás estoy haciendo aquí una hipérbole un poco peligrosa, pero una de las cosas, mejor dicho, que más me preocupan de las redes sociales en el entorno divulgativo es esta cuestión de no citar las fuentes. Claro, lo habéis comentado, esto de tú te creas un blog en el que tú haces algo pues porque te llena, lo compartes y de repente ves cómo otras personas se están aprovechando de eso. Las redes sociales en realidad son para mí el mejor ejemplo de que el ser humano funciona a través de lo colectivo y no a través de lo individual. Pero por desgracia seguimos arrastrando dinámicas muy individuales. Cuando en un reel divulgativo, en un artículo periodístico, en un hilo de Twitter, tú estás compartiendo información, es imposible que toda esa información hayas llegado tú a ella.
Es imposible que haya sido tú quien se ha metido en un archivo a recurrir a las fuentes primarias, quien ha tenido tiempo para cotejar las secundarias y las terciarias, y a pesar de todo hay este vicio de conozco a muy pocas compañeras y compañeros de divulgación que citan las fuentes. Esto, para empezar, para mí es una cuestión de rigor profesional, pero también sobre todo de humildad profesional, de yo lo que sé, lo sé por lo que aprendo de otras personas. Esto por un lado. Después, volviendo a esta cuestión de ¿se puede expresar o se puede comunicar la Revolución Francesa en 3 minutos? Sí, pero quizás no deberíamos querer hacerlo por todo lo que se está perdiendo continuamente en el camino. Y luego también, por otro lado, ¿cuál es para mí el problema el problema que voy a decir aquí, el problema de los 3 minutos, que es algo también a lo que yo me enfrento? Sobre todo también, ya no solo de gente que viene, pues, o me envía un correo o me envía un mensaje de oye, quiero saber de esto, ¿me puedes recomendar un libro? Como un libro, es que igual te tengo que recomendar 20, igual te tengo que recomendar 25, igual si quieres aprender de esto, creo que este también es el problema que plantea la síntesis, pero ya no solo eso, sino a nivel dinámicas de redes sociales, la gente tiende a pensar que cuando tú puedes decir algo en 3 minutos es porque te cuesta 3 minutos aprenderlo. Y entonces de repente ya es cuando empiezas a recibir de una semana para otra, oye, ¿tú me prepararías una ponencia sobre esto? Oye, ¿tú me escribirías un libro sobre esto otro? Oye, mira, quiero que me publiques un reel de esta duración sobre este tema, pero lo quiero para ayer. Eso al final para mí supone no solo una precarización económica, sino también una precarización intelectual que es asombrosa porque no se pone en valor verdaderamente lo que cuesta adquirir conocimiento y por tanto lo que cuesta comunicarlo de manera simple y de manera sencilla. Muchas veces para poder decir algo en 2 minutos has tenido que tirarte años pensando, leyendo y contrastando. Y para decirlo en 5, pues tú un poco imagínate. Claro, también en esta cuestión de la abertura y de la cerrazón, creo que al principio las redes sociales supusieron ese mundo abierto. Ese mundo abierto en el cual tú puedes conectar con personas a las que te sientes unidas, pues por lo que sea, ya sea por gustos, ya sea por intereses, ya sea por profesión, pero te sientes unidas a ellas y entonces pues partes de esta base. Voy a callar por si acaso. Y sí que había como esta sensación de, jo, qué bonito y qué potente poder conectar con personas o poder conectar con profesionales a las que de otra manera no habrías podido conocer sin Internet. ¿En qué se ha transformado esto a través de las propias dinámicas de las redes sociales? En este enfrentamiento continuo con el otro o con la otra, con esta deshumanización constante, con esta reducción de eres una cuestión de o eres tú o soy yo. Y cómo esto pues al final se traduce en dinámicas absolutamente encarnizadas que de hecho lo que hacen es entroncar con cuestiones como la censura, cuestiones como la desinformación y cuestiones como el algoritmo. Por eso pues también creo que más que preguntarnos lo que es posible, debemos, pero además con muchísima urgencia, preguntarnos qué es deseable. Es decir, en qué queremos transformar las redes sociales, en qué queremos transformar la divulgación en redes sociales y al mismo tiempo en qué nos transforma todas estas dinámicas a nosotras como seres humanos en estos enfrentamientos o en estos contactos directos con la otra persona. Es quedarà només, si hi ha alguna pregunta, i si no, només us demanaré una cosa super breu ja per acabar. I digues. Tanca tu amb això i si hi ha alguna cosa farem una pregunta molt breu o si no us demanaré una cosa super breu per acabar. Responent a si es pot explicar coses en 2 minuts, jo hauria de dir que sí, perquè si no estaria traient moltes de les coses que faig a xarxes, on directament tinc un hashtag que és romànic en 2 minuts, i assumint el joc que proposa això, que efectivament no es tracta de que tu aprenguis en 2 minuts aquest concepte que estic llançant en el vídeo, però que l'explico en 2 minuts, com a repte, ni que sigui pel que fa al format. Evidentment que això està ple de riscos, però també de virtuts. I abans, Francesc, feies el símil amb les fotografies, que si són un fora de camp, del fora de camp, del fora de camp. Bé, a mi m'havien ensenyat, i a mi m'agrada veure-ho així, que la fotografia per si mateixa acota la realitat i és una decisió també subjectiva i amb la que hem de comptar, amb aquesta subjectivitat múltiple, amb aquesta explosió de subjectivitats a la que estem assistint a les xarxes socials, doncs
ja saps que el que tens davant tria un angle o en tria un altre. Però és que, a més, jo crec que no ens hauríem de quedar amb un cert, o vull pensar, amb un cert fatalisme de que és veritat que hi ha el perill d'idiotitzar, de que si t'ho explico sempre, no? Si jo vinc a casa cada dia i t'explico una anècdota d'1 minut, en voldràs més segurament i sempre igual de curtes o més, no? Sí que pot passar, però també pot passar que jo et posi el virus de la curiositat i a partir d'aquí tu ja utilitzis allò que t'he explicat i pots no recordar-te que t'ho he dit jo, és a dir, activar uns mecanismes de la curiositat. I en aquest sentit, doncs, obrir-nos als nivells de lectura. És a dir, aquest vídeo que jo he fet, tothom ha entès el que jo volia dir? No ho sé, segurament no. Un s'ha quedat amb què s'ha entretingut, l'altre ha entès que les maiestes domini no sé què, perfecte. I l'altre ha volgut saber-ne més i, doncs, meravellós. Per mi, aquesta coalició de públics és absolutament vàlida. Reunir les minories i les majories, que era un dels temes que ens proposaves, per mi és la quadratura del cercle absoluta. I respecte a l'autoria, no per portar la contrària ni molt menys, per posar com algun matís, per descomptat, que està en crisi i que a tots ens ha passat, que agafen la nostra feina i que és una cosa a reivindicar. Jo vull pensar de totes maneres, com a amant de les humanitats i com a usuari de xarxes socials i com a usuari de productes d'entreteniment, com som, suposo, tots els que estem aquí, que ja és un bon servei, des d'un punt de vista humanista, fer coses interessants. I no en absolut vull banalitzar que... I és igual qui les faci. No, no és igual qui les faci. Però em fa gràcia perquè moltes vegades en forma de lloc comú a tots us haurà arribat al mòbil allò de no sé qui ha fet això però és genial, no? Bé, doncs això jo crec que té un punt divertit o com a mínim il·lustratiu de com estan funcionant els continguts avui en dia, no? Hi ha la pròpia paraula mem que en el seu dia es va crear com un correlat del gen, no? Que és aquesta unitat encapsulada de coneixement, doncs que les coses corrin no té per què ser necessàriament negatiu, les coses anònimes, vull dir, apòcrifes, no? I en aquest sentit, jo, com que, entre altres coses, em dedico a fer memes, quan he vist que han aparegut en algun lloc estrany, doncs m'he de confessar que em fa gràcia i a vegades sí que dic, he sigut jo, ho he fet jo, ho faig superbé, però altres vegades és una satisfacció íntima també, de dir, ostres, coses que fas tu s'estan utilitzant, o ja no diguem quan algú diu, ostres, quin bon material per fer a classe, o fins i tot, ahir a classe vam... Meravellós, doncs a mi em dona moltíssima satisfacció, o sigui, aquesta idea de que has creat alguna cosa interessant i has llançat un missatge a l'ampolla, que algú l'ha trencat l'ampolla i ha tret el missatge. Això. Una cosa, però en un segon. Si ens posem d'aquí 10, 15 o 20 anys amb una frase, on creieu que es divulgarà la història a les xarxes? Com la veieu? Ràpid, una frase. O què? Sempre, quan vaig decidir fer història, em deien, però si història no té futur. Jo sempre deia, doncs, és la carrera que té més passat, el mateix. Tot i que vaig fer també un programa d'història-ficció que deia que hagués passat sí, l'últim va ser sobre el 23F, no vam fer més. Que hagués passat si el rei no l'haguessin avisat que li feien un cop d'estat abans de fer-li. Jo no sé què passarà al futur, però crec que en el fons som els mateixos que els homo sapiens. Per tant, tindrem els mateixos problemes. I davant d'això, dues dualitats. Una, no renunciem a la raó, és molt important, però tampoc renunciem a la passió. I per altra banda, no podem renunciar a la divulgació, però tampoc podem renunciar a tenir una profunda cultura. I una cosa no treu l'altra. Joder, claro, esto es una gran pregunta porque las cosas, me ha encantado la frase de puede que sea algo que no tiene futuro, pero es una de las disciplinas que más pasado tiene. Por mi propia experiencia diría que la divulgación en redes sociales lo que ha demostrado es la profunda inquietud que tiene la gente hacia el pasado por la gran capacidad que tiene el pasado para dialogar constantemente con nuestro presente. Por tanto, yo creo que si seguimos por el camino por el que vamos, dentro de 15, 20 años, vamos a encontrar, ojalá, para mí sería deseable, a toda una sociedad que está profundamente
interesada y al mismo tiempo también profundamente comprometida con saber qué es lo que pasó, qué es lo que está pasando y también al mismo tiempo como todas a una para que determinadas cosas no vuelvan a pasar. Me gustaría ver a toda esa sociedad volcada con el conocimiento de la historia y de la historia del arte también y su difusión, o eso al menos es lo que para mí es deseable. Marxem. Doncs res, jo simplement dic que per ser breu i tot el contraintuïtiu que pugui, crec que la divulgació en un futur no llunyà es farà mirant-nos als ulls. Així com tendim a pensar en la multiplicació de les pantalles, crec o vull pensar que, igual que ha passat amb la música, per exemple, que per una banda hi ha hagut una automatització del format molt gran, però per altra banda han pujat els directes i el desig de veure les coses en viu. Doncs somiar és gratis. Escolta'm, que la cultura pugui tornar a agafar aquesta condició d'àgora i de que jo, perquè sé que ets el Dani, t'explico les coses i no a un públic abstracte, sinó que parlem a la persona, independentment del que voti, d'on sigui, crec i vull pensar que pot ser el futur de la divulgació. Doncs em sembla que no hi ha res més. Moltíssimes gràcies a tots. Sí que hi ha l'Antoni Gelong, president de la Fundació Horitzons. Sí, tant. Molt bé, no? És per tancar ja aquestes jornades. Senyor subdelegat del Govern, moltes gràcies per estar aquí. Moltes gràcies als que heu resistit fins al final, que la marató ha estat intensa però molt interessant. Bé, acabem 3 dies on hem tingut 23 ponents i més o menys 200 persones que han vingut a les diferents activitats. Agraeixo molt a l'Enric Calpena que hagi coordinat els continguts d'aquests 3 dies i agraeixo molt la col·laboració de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, de la Diputació de Lleida, de la Universitat de Lleida i del Museu de Lleida. Veieu que Lleida està a tot el que diem. Avui algú deia, és una llàstima, no sé què, que hauria d'haver més gent. Jo estic molt content. Estic molt content perquè a la vida has d'aprendre de tot, de lo que surt molt bé i que atreu molta gent, de lo que no surt tan bé. Llavors has de fer una anàlisi de per què les coses són com són. Però jo estic molt content. Estic molt content com a fundació del nivell de tots els ponents, del nivell de tots els moderadors. Tot això queda enregistrat. Per tant, tot aquell que vulgui saber el que ha passat aquí durant aquests 3 dies ho podrà saber. I la lliçó que en trec és que això ho haurem de tornar a fer. Potser ho haurem de fer en uns altres formats i haurem d'establir noves sinergies. Però l'aprenentatge ha estat molt positiu i jo agraeixo molt a tots els que heu vingut, a tots els que us heu involucrat i a tots els que heu assistit al vostre interès, perquè la història és el que ens ha fet poble i el que ens ha de continuar fent poble. I sense història ni l'economia funciona, ni la societat pot tirar endavant. El que passa és que els historiadors no ho saben i haurien de ser més combatius amb la seva presència pública i probablement els que no ens hem dedicat mai a la història hem de ser capaços de donar-los més altaveus perquè això pugui arribar. I aquest és el resum. Ha anat molt bé, pot anar millor, ho farem millor, hi haurà una altra edició i espero veure-us en el futur amb una activitat o altra de la Fundació. Moltes gràcies.